i els l'aixecaven i feien llata. La mare feia llata. I jo mirava com feia llata, m'ensenyava. Quasi sempre cosia jo les marxes. Elles feien la llata i jo cosia les marxes. I vosaltres sabeu això què és? La llata. Una volta que nosaltres faltem, si vosaltres no s'ensenyeu la cosa, això es perd per tota la vida. És com donar molta importància a la història de la gent sense història. El fet d'entrar a la fàbrica feia que compaginaren la casa i la fàbrica. La fàbrica va començar aproximadament sobre 1850. Voleu que investiguem sobre la llata? Sí!